ens ajuntem per plantar cara als mecanismes de vigilància i repressió del poder. És per això que, abans de res, no volem passar per alt el fet de que, més enllà d'aquest cas concret d'espionatge dins dels nostres espais, la violència, la coerció i el terrorisme sexual i patriarcal són pràctiques intrínseques dels estats. Sabem que ens vigilen i ens espien per voler crear realitats millors i més justes. Davant d'això, la nostra millor resposta no pot ser altra que seguir caminant i construint dia a dia comunitats fortes, capaç de transformar la realitat des de la quotidianitat. Cal recordar que la cinètica és un espai autònom, anticapitalista i feminista, obert a totes les persones que hi vulguin participar i construir xarxes de lluita, suport mutu i solidaritat. Qualsevol que hi vulgui participar, només li cal acudir a alguns dels nostres actes o assemblees per unir-se al projecte. Com a part convocant, volem enfatitzar que, aquesta mobilització té un recorregut que volem començar i acabar per poder expressar de forma clara el discurs polític que avui volem donar. És per això que demanem no caure en provocacions policials ni de cap altre tipus i mantenir-nos plegades des del principi al final. Així mateix, això és una manifestació en contra de les pràctiques abusives i coercitives de les institucions i la naturalesa repressiva de l'Estat. Finalment, volem expressar el nostre suport a la directa, a les 8 dones que han donat el seu testimoni perquè això sortís a la llum i a la querella interposada per algunes d'elles sota la direcció jurídica d'advocades feministes, així com a tota la resta de persones que puguin estar especialment interpel·lades per aquesta situació. Nos preguntamos, ¿bajo qué parámetros del Estado